¿Cómo que no? ¿Lo verás? Se sentían Balpamar, Perlinos y Marulos. ¡Las mamas! La companyia de Bloc ha presentat la seva darrera creació en una doble sessió a la Sala Gran d'Àtrium Viladecans. Cuerdas és el nom d'un espectacle que ens convida a reflexionar sobre el fet d'arribar una mica més lluny a través del coneixement de les nostres emocions i de les nostres sensacions.